Què tal? Som divendres 5 de setembre, acabem setmana i ho fem parlant de turisme, perquè el sector ha donat per acabada la temporada d'estiu. Esther Rovira, benvinguda. Hola, Miquel. L'infopodcast del 9-9, amb Miquel Giol. I després d'aquesta finalització de la temporada hi ha satisfacció pels visitants rebuts, però també la sensació que després dels anys d'eufòria postpandèmia, quan la gent sortia i gastava molt, ara la tendència ha frenat. Aquesta és la principal conclusió que fa el sector aquesta setmana, que és ja la de tornar de la rutina després de les vacances. Amb el record de dues temporades excepcionals, que van ser el 2021 i el 2022, el sector creu que ara el turisme s'ha tornat a estabilitzar. Segons l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria i Turisme d'Osona, el Moianès i el Lluçanès, va ser especialment bo el juliol, quan els socis tenen la sensació que van treballar molt més que altres anys aquest mes, mentre que a l'agost expliquen que els que han obert han anat fent i n'hi ha d'altres que han aprofitat per fer vacances. Des de l'entitat afegeixen que en el global ha estat un estiu dins la normalitat, a les nostres comarques, que no són eminentment turístiques, i celebren que sobretot a la ciutat de Vic el turisme que hi ha és de molta qualitat, molt controlat i gens massiu, que el que busca és bona gastronomia i molta cultura. Ara bé, quins van ser els dies de més ocupació? Doncs en general els establiments coincideixen a destacar que els dies de ple van ser els de Sant Joan i la setmana del 15 d'agost. Alguns apunten que aquest és un estiu molt de caps de setmana llargs, el que hem tingut, més que de setmanes senceres, i destaquen que a Osona i el Lluçanès hi ha un perfil de client fidel que repeteix, i després més d'un 10% del total són estrangers, bàsicament de França, Bèlgica i els Països Baixos. Carai, i entre aquesta gent fidel, quin perfil ens hem d'imaginar que hi ha? Sobretot gent de l'àrea metropolitana. Per exemple, el 9-9 va fer l'exercici d'anar a un càmping a buscar campistes al cap de setmana passat i vam trobar una parella de Sabadell que té caravana i que a la primavera la va instal·lar permanentment aquí per venir a l'estiu, però també bona part dels caps de setmana de l'any. Explicaven que els havia agradat molt l'entorn i no entenien com no hi havia més gent, tot i que no amagaven que ja els agradava que fos així, perquè ells el que buscaven quan van venir era evitar les massificacions de la platja i del Pirineu. Està clar. Ara deixem enrere aquest estiu, per desgràcia comencem a deixar endarrere l'estiu, i ara mirant cap endavant. Com es presenta la tardor, Esther? Doncs també bona, diuen. Des de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria i Turisme d'Osona, el Moianès i el Lluçanès expliquen que els socis ja es preparen per als mesos que venen, que seran molt potents, diuen, sobretot al setembre amb el mercat de música viva, que vol dir hotels, hostals, càmpings i restaurants plens de reserves, i la dinàmica preveuen que seguirà així fins per Cap d'Any, perquè al desembre hi ha el mercat medieval i es repetirà, previsiblement, el mateix patró de restaurants i hotels molt plens. Va, Esther, i per acabar amb una proposta per aquest divendres, cap on ens portes? Cap a Vic, veig? Cap a Vic, cap a la capital de la comarca. Aquests dies hi ha festes majors a molts municipis i també festes de barri, i la proposta que us portem avui és la de les festes del Remei de Vic, que avui a les 5 de la tarda acull la festa final de les tardes d'estiu al carrer. Hi haurà una gincana inclusiva, pintacara, jocs de canya, tot això a la Rambla de Terradellas. Després també hi haurà un espectacle infantil, un tastet de guitarra per adults i a la nit cinema a la fresca. Doncs Esther Rovira, moltes gràcies. Que vagi bé. Nosaltres hi tornem dilluns, que vagi molt bé i bon cap de setmana. L'infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.